a prop, més a prop. Molt bé. Home, N'Andreu és un pagès de Vilafranca que gestiona una finca familiar dedicada a l'agricultura de productes tradicionals, que compta amb prop de 40 hectàrees pròpies i d'altres 40 de petits propietaris. Li cedeixen els terrenys perquè hi sembri i les seves ovelles hi pasturin. També forma part d'unes quantes cooperatives com Bessoner, un conjunt de joves ramaders i agricultors de les Illes Balears. Nosaltres no utilitzem aigua, ho fem tota la seca. Nosaltres cultivem tomàtiques i melons i carabasses a la seca. Utilitzem la mateixa llavor fa 80 anys. Aquesta llavor a Vilafranca sempre s'ha fet a la seca i seguim fent-lo com antigament. Bé, nosaltres duim 40 hectàrees en total, 14 són de metlers i garrovers i n'hi ha 10 de cereal i 10 de tomàtica i de ramellet i melons. I bueno, cada dia creixem més i per això no dona per viure. Va deixar una vida estressant com a comercial on cobrava molt bé per dedicar-se a la pagesia i fer el que ell considera realment viure. La seva empresa aposta pel producte local, tant de garroves com de cereals aromàtiques. El producte és quilòmetre zero i els clients de vegades són molt propers. Que has cercat de fada, no? Sí. N'hi ha poca cosa. Sí, no. Ja n'hi ha poc, de pare. Si no plou... No plou. Ho fan arribar al consumidor a través de la venda a mercats setmanals, a través de les cooperatives o grups de consum i mitjançant la venda online. Nosaltres el nostre producte fem venda directa en el mercat ecològic de Palma i a part repartim a diferents tendes de Palma també en ecològic. Vam veure la pandèmia com una oportunitat per millorar empresarialment. Bé, nosaltres el Covid al principi, quan se va començar tot això, no va anar bé perquè molta gent crec que va creure en el producte local, els pagesos de Mallorca van complir la nostra funció, que era servir a domicili, però després quan se va acabar el Covid tothom ha tornat a lo d'abans, a anar a supermercats i de grans dimensions i nosaltres tornem a lo d'abans. El treball a la finca es fa a través de cicles que permeten que la terra descansi. Bé, nosaltres a les nostres terres fem la rotació, el que fem és sembrar un any tomàtiques o melons o carabasses, després deixem les uves, els animals un any pasturant i un any de descans, i així fem la rotació per treure el màxim de profit cada 3 anys. Malgrat els problemes que li afecten ara mateix al camp, com la xilella i el canvi climàtic, ell veu el futur amb esperança i confia a seguir vivint de la terra.